Barcelona és un punt de referència del modernisme i les farmàcies d'aquest període constitueixen un atractiu especial de la ciutat. Se'n conserven 23 del total de 64 que es van obrir entre 1889 i 1914. Bona part d'aquestes farmàcies es poden trobar donant servei com tals principalment a l'Eixample i a Ciutat Vella. Són farmàcies molt singulars perquè moltes d'elles estan realitzades per artistes singulars i importants del moment, doncs com Domènec i Montaner, Puig i Cadafalch, Alexandre de Riquer, i amb la col·laboració també d'artesans reconeguts de l'època. Algunes d'aquestes farmàcies han passat de generació en generació, així que al costat de la professió, els farmacèutics han de fer-se càrrec de la conservació del patrimoni que tenen en els seus negocis. Conservar una farmàcia així té avantatges i desavantatges. Té un avantatge perquè deixem de ser una farmàcia més de les que hi ha a Barcelona, i som una mica especials, i té desavantatges perquè a nivell comercial això porta molts problemes perquè no és fàcil adaptar-ho. De l'ornamentació, ja siguin vitralls, motllures, sanefes o altres, en destaquen els temes relacionats directament amb la farmàcia. Les arts aplicades tenen referències a motius decoratius vegetals, temes medicinals, vegetals, medicinals, de flors, com el llorer, la camamilla. I una altra curiositat és que els propis farmacèutics, a l'hora de realitzar les seves farmàcies, col·laboraven amb el projecte decoratiu d'elles. La majoria de les farmàcies que es conserven són de principis de segle i predomina l'estil Art Nouveau, caracteritzat, entre d'altres, pels motius florals i les línies corbes. Les més antigues, de finals del segle XIX, estan més influïdes per l'Exposició Universal de Barcelona i les recreacions historicistes de diferents moviments, com el neogòtic, que es van posar de moda durant aquells anys.